Estàs a l'escola, et posen a jugar a bàsquet i tu ja no ho decideixes, estàs allà i jugues a bàsquet, no? Quan decidir començar a fer els meus temes? Massa aviat. Nunca había cantado, en mi casa siempre había cantado mi hermano y la verdad es que me di cuenta que tenía una voz y que tenía cosas que decir. Un dia vaig estar a punt de dir a l'Inem «Doncs professió!» I estava rient allà. Li diré «poeta», a veure com es queda. Soc psicòloga i treballo amb toxicòmens durant el dia i res, i el temps que tinc lliure el dedico a la música principalment. Tinc uns contes que els vaig fer quan tenia 9 anys, que ja tenien una certa tendència a l'humorisme. El meu camí tampoc ha estat mai un camí del salto a la fama directo, no? Sinó que ha estat un camí de picar pedra, de treballar-t'ho, de perseverar molt i de creure molt. Veniu a jugar a rugby? O què dius, tio? Anar a jugar a rugby. Esteu boig per fer-se mal, saps? Veia un esport per fer-se mal i vaig anar allà i no hi vaig deixar d'anar. O sea, parecía que los sitios de chicas tenían que ser, además de jockeys que eran tíos, y la música más pachanga de todo. Rosie, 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 the riveter on the assembly line. Volia ser com aquelles escriptores angleses, no? Que viuen en un poble i prenen el te amb el vicari i després escriuen els crims més horrorosos del món. Doncs jo volia ser com aquestes, per això me'n vaig anar a un poble. Quan estàs escrivint et tornes molt monotemàtica. La teva vida és... No? Què has fet avui? Doncs he matat a 3. No? Què expliques a la teva vida si has estat en el món de la ficció? No? Has estat més temps en el món de la ficció que el de la realitat. Tinc un llibre que té una part bastant autobiogràfica, que és aquest, que és sobre el càncer de mama. Jo vaig patir un càncer de mama i llavors és una forma de desdramatitzar una malaltia que està molt estigmatitzada i que se li té molta por. I bueno, doncs vam fer això, però bàsicament escric sobre el meu món. És veritat que les meves novel·les no solament no són tràgiques, sinó que són humorístiques. És a dir, és una forma de fer autocrítica de la nostra pròpia situació des d'una vessant humorística. I jo crec que l'èxit ha vingut d'aquí. Perquè, noia, és que hem viscut una tragèdia contínua. Si mirem una mica la història de la literatura lèsbica, què és a la història de les lesbianes? Ens trobem amb això. Tenim a Safo. O sigui, en el principi dels temps, per tant, el lesbianisme està reconegut des de molt aviat, no? Però després, des de Safo, qui? Bueno, ja a finals del segle XIX, començaments del XX, hi ha un boom extraordinari, que és amb les dones de la Rive Gauche de París, que és una època fantàstica, i apareix la primera, o la que està considerada la primera novel·la de temàtica lèsbica, que es titula El pou de solitud, que dius, no comencem bé, no comencem bé. És una novel·la molt interessant perquè per primera vegada Radcliffe Hall diu, no, jo sóc lesbiana, sóc així i vull ser així. El següent llibre, també de la mateixa època que parla del tema, de Juna Barnes, es titula El bosc de la nit. I dius, hosti, sortim del pou de solitud i fiquem al bosc de la nit, no sé jo. És a dir, això és una paròdia que jo faig sempre perquè va durar un temps en què es va començar a escriure sobre el lesbianisme, però sempre en finals tràgics. I això no és casual. O sigui, és com si la història t'estigués dient no existiu. Quan ja no es pot aguantar més i comencem a existir, d'acord, existiu, però el vostre final, o sigui, està destinat a la tragèdia més absoluta. Tot això s'ha de trencar. Les dones ens estimem
i fins i tot som felices, o sigui, ens estimem més ser felices que ser normals, com diu Winterson, no? First time I met her, she was dancing backwards like her. Algú més al meu voltant és de lletres. Bueno, aquí, com veieu, no hi ha res al meu voltant. Ara, al maig, vaig presentar l'últim llibre, Filar índia en fora, que és un recull de poemes de temàtica diversa, que, bueno, en temes sempre són els mateixos. Doncs l'amor, la mort, la família, la il·lusió, la pena, la tristesa, però intento sempre posar-hi humor, a vegades, si es pot, i quotidianitat, i un llenguatge més o menys planer, perquè jo crec que arriba més a la gent. M'agrada molt explicar històries mentre escric. La gent a vegades em diu, ostres, has escrit un poema, m'agradaria saber com continua. Àngels als peus del llit de matinada. Més que romàntica, soc una mica hedonista dels petits plaers, de disfrutar de la vida. Bàsicament faig altres coses i quan la inspiració arriba, doncs escric. Però no sóc una escriptora sistemàtica com molta gent fa, que es dedica a escriure, s'aixeca al matí, escriu tant de bo ho pogués fer, perquè els matins és el meu gran moment i els matins quan m'aixeco doncs he d'anar a treballar. Treballo al teatre, porto el servei de grups i el servei educatiu de dos teatres de Barcelona, del Teatre Victòria i del Teatre Poliorama, i a les tardes doncs, faig tallers d'escriptura, dono tallers, escric, llegeixo, vaig a comprar, netejo el pis, totes les coses que es fan. Acordió. Asseguda als meus 29 anys, imagino com seré quan sigui vella. I és curiós perquè em veig a la mateixa cadira, asseguda als meus 92 i recordant aquest precís instant que, com un acordió d'arrugues i pell tensa, aproparà bellesa i joventut i traurà altre cop música de dins d'aquest poema. Quan era petita, a l'escola on anàvem amb els meus germans i així, doncs el que es feia, l'esport que es feia era jugar a bàsquet. Ma mare era entrenadora, havia sigut jugadora, els meus dos germans, ma germana gran i mon germà, doncs, ja jugaven a bàsquet a l'escola. El meu avi va ser un dels fundadors del Joventut de Badalona, d'aquí, i suposo que per família i per gent familiar, doncs, estàs a l'escola, et posen a jugar a bàsquet i tu ja no ho decideixes, estàs allà i jugues a bàsquet, no? La meva estirada, que jo em dic, hosti, vaig fer una estirada en un moment donat, sí, però la meva estirada s'acaba amb que faig 1,65 m, jo jugo amb noies de 2 metres, i evidentment en aquelles posicions jo no hi tinc lloc, o sigui, com a molt, hi passo i intento que ni em toquin. O sigui que res, soc base, em dedico a fer moure la gent, a cridar-les una mica, sobretot a animar molt i a dirigir perquè tothom es trobi còmode i faci el millor possible el que sap fer. A vegades parlo amb alguna amiga meva, allò, em truco. I què fas? Que fa molt de temps que no sé res. Doncs segueixo jugant. Vinga, home, que sí que estic jugant a bàsquet. No ho puc creure, perquè jo sí, m'agrada molt jugar i m'ha agradat molt des de petita, però sense aspirar a dir, mira, ojalà sigui la superestrella i arribi a jugar no sé on i guanyar no sé què. No, jugava perquè m'ho passava bé. Suposo que això m'ha fet anar jugant sense pressió o sense angoixes i he tingut sort. I ho he anat fent bé i tinc un nom dintre de la Lliga Espanyola, sobretot. I he viscut un any fantàstic, o sigui, hem guanyat 3 títols, hem guanyat 2 supercopes, la d'Europa i la d'Espanya, i vam guanyar la Copa de la Reina d'aquest any, que ha sigut el gran triomf, no? Però tot això acompanyat del que vius allà a Salamanca, no? Que és una ciutat, volcada totalment en el bàsquet femení, i això no passa enlloc més, ni a València ni enlloc d'Europa passa alguna cosa així, no? I res, estic tan contenta i ha anat tot tan bé i sembla que ho he fet tan bé que he renovat un any més.
El rugby és un esport que a mi personalment m'ha donat valors i m'ha ajudat a créixer. La meva posició ara habitualment és de centre, agafar pilota i xocar contra els altres. Sí, el respecte penso que és tant per l'altre equip com per l'àrbitre és el principal moderador, diguéssim, de l'esport. Llavors, sí que és agressiu, però no és violent, no? Que és una diferència que a vegades costa de trobar el límit, però sí que no anem a fotre hòsties. Prou feines tenim per placar i tornar-nos a aixecar i la pilota i amunt i avall com per pensar en fotre una hòstia, no? Expressament, no. Si ara em poso a fer una marató, segur que acabo amb unes lesions a les cames que flipes. Però el cos s'acostuma, al principi sí que et surten més morats, però després ja està, se't posen forts. Soc supercompetitiva i m'omple i estar tot arreu i suar i sacrifici d'equip, m'omple tot, sí, no sé. Doncs, home, hi ha les Olimpiades que ara s'han fet com una mica més palpables perquè el rugby ha passat a ser olímpic, però no sé si arribaré per edat i per tot, vull dir, les aspiracions de moment és estar al màxim i sobretot amb el meu equip a disfrutar, o sigui, disfrutar del rugby. Jugaries en un equip d'homes, si t'ho proposessin? No crec, no. Potser si fos home inclús m'ho pensaria 2 vegades, però bueno, perquè no ho soc i suposo que veig la diferència de forces que hi ha, suposo. Soy la faraona Nefertari, reina del Egipto. Se me conoce por ser extremadamente inteligente y de agudo ingenio, muy versada en ciencias naturales y matemáticas, hablo 7 idiomas, y si no fuese mujer, se me consideraría una intelectual. Jo vaig entrar des del teatre amateur. No sé, segurament és un camí que molta gent també ha compartit, el fet de, amb un grup de l'escola, fer companyia i fer obres, amb superinconsciència que això s'estudiava i s'estudiava molt. I a més és molt curiós perquè jo ara fa molts anys que també em dedico a la pedagogia teatral i m'agrada molt, no? Però en el seu moment doncs, em vaig dedicar, doncs això, des que tenia aproximadament 14-15 anys, amb la companyia de l'institut, a fer obretes cada any. Després vaig estudiar a la universitat i vaig seguir estant vinculada amb el grup de teatre universitari i llavors va haver-hi un moment que vaig dir per A o per B, per sort o per desgràcia, crec que aquest és el meu camí. Llavors sí que vaig fer les proves de l'Institut del Teatre, vaig formar-me allà com a actriu i llavors sí que la meva vida va anar ja més encaminada al món teatral. També en molts moments de la vida he estat vinculada amb altres projectes més socials, d'utilitzar el teatre o les arts interpretatives com a vehicle per descobrir intel·ligències emocionals, amb xavals del carrer o amb col·lectius que tenen un risc d'exclusió social, li diuen, una etiqueta que a mi no m'agrada gens, però amb col·lectius que els hi fa molta falta també de vegades poder-los dedicar una estona a les seves emocions i jo ho recomano molt. Jo no soc terapeuta o no ho seré mai, no en sé, però sí que és veritat que l'art en si és com un camí molt primitiu per expressar el que t'està passant. També és veritat que he entrat des de fa anys en la vessant de la creació o de la creació teatral i això m'ha portat, sobretot l'últim parell d'anys, a estar molt a prop també de dirigir alguns projectes teatrals. El que veureu avui és Gènesi, que és una codirecció meva amb l'Elisabet, amb una altra de les actrius de la companyia, i és una creació col·lectiva que també jo li trobo molt de sentit dintre de les dinàmiques teatrals. I també durant aquest any he estat dirigint el Tot és fum, que és una altra aventura molt diferent, un altre gènere, amb dansa-teatre, amb música en directe, però un altre codi contemporani molt diferent del de Gènesi, i això per mi ha estat una aventura molt enriquidora, a més amb uns universos que es toquen però que alhora no tenen res a veure. No queda res. Doncs, mira, va ser com un encàrrec en realitat, però un molt bon encàrrec de la vida, a través de 3 creadores, de la Clara Peia, de l'Ariadna Peia i de la Clara Besc, que respectivament tenien una obra seva, pròpia, personal, amb la música, amb la dansa i amb les projeccions o l'audiovisual. Va ser un gran regal que ens va rebotar a nosaltres mateixes amb unes dimensions que crec que ni somiàvem i estem superfelices. Super. El Tot és fum és, jo diria
un antes i un després de la meva carrera musical i ara estem preparant, sí, ho tornarem a fer segur, el que passa que nosaltres ja estem preparant el següent. Bueno, Tot és fum és aquest univers, aquest metallenguatge entre la dansa i la música i la fisicalitat m'interessa molt, perquè barreja molt des de la part més friki, entre cometes, o més poc comercial del que seria un espectacle contemporani, amb la part més comercial que de vegades està mal entès, no? Que algú molt comercial, i a mi també em passa, vaig a veure algú molt comercial i dic, hòstia, típic musical, i dic, que dos tones. Després me'n vaig a veure el típic friki fent, jo què sé, posant-se una manguera com a... fent, jo què sé. I també penso, què em vols dir amb tot això? I trobo que hi ha un terme mig que la gent explora poc, suposo que perquè estem en una època en què t'has de definir amb les coses i que mola molt, I és per lo que jo ara estic apostant. I com que musicalment també penso així, és de puta mare, perquè és molt coherent amb el que jo penso, artísticament. I estic molt contenta. Amb això estic supercontenta. Des que tenia 3 anys la meva mare em va apuntar a música i jo no tenia ni idea que volia ser pianista, però me'n recordo quan tenia 14 anys que vaig entrar a l'ESMUC, que és l'escola, és el conservatori, és l'escola que fa superior aquí a Barcelona, que és subvencionada, és l'única, és la pública, entre cometes. I llavors això em feia no haver d'anar a l'escola, i principalment per això, perquè anava 3 dies a l'ESMUC i 2 dies a l'escola. Estava fent quart d'ESO o tercer d'ESO, llavors no hi havia d'anar. Llavors jo vaig dir, ostres, jo vull fer això, perquè així no he d'anar a l'escola. I després, quan vaig començar a estudiar així en sèrio, vaig dir, no, és que jo realment vull fer això. I llavors estava fent la carrera de clàssic, però vaig dir, no, jo el que vull dir és tocar modern i fer els meus temes i tal. Llavors vaig fer la carrera de clàssic, després em vaig posar a fer modern, a tope. Desperto cada dia sense tu. Sense tu tot ho puc fer, sense tu res no m'atura. Però a la nit tinc molt més fred, hi ha una espurna de llum que s'encén dins meu quan penso. Potser, si m'ho pregunten, diré que jo mai he dit això, però soc superromàntica, absolutament. Des del principi fins al final i amb tot. Un desastre. I vaig començar perquè necessitava fer alguna cosa i no sabia què. I llavors vaig buscar-ho jo mateixa. I vaig agafar uns textos d'un amic meu i els vaig començar a musicar. Vaig veure que, mira, ostres, en realitat va començar perquè un amic meu, que és just l'Amadeu, que és l'Amadeu Vergés, amb el que jo li vaig agafar els textos per fer els discos i que sempre treballo amb ell, es casava i llavors vaig musicar-li un tema que ell li havia escrit a la que ara és la seva dona. I vaig fer el tema, em va molar molt i vaig dir, va, intentaré fer tot un disc. I el vaig fer i llavors ja m'hi vaig posar. I des del dia que vaig començar ja no he parat. I molt bé. Estic contenta perquè de moment tinc feina i sobrevisc, perquè sobreviure al món de la música és molt complicat. I de moment em va bé. Ara m'ho he treballat molt, també he de dir. Aquí, avui i ara, m'és impossible dir quin és el meu disc preferit. Si te'n puc dir 10, te'ls dic. Si te'n puc dir un, impossible. Perquè em sentiré malament pel reste de la meva vida d'haver dit aquell. Te'n puc dir 3. Tiempo de amar, de la Maite Martín. 7-6, de l'Avishai Cohen. I el Largo, del Brad Mehldau. I aquí jo m'he mullat molt. El següent disc serà més alegre, segur, el gravo el gener
I es diu Tot aquest soroll. Perquè hem de pujar-ho, això. Ha d'anar amunt! Enyoro rosa i no vull més que aquest misteri teu que m'omple el somni i desfà les engrunes de certesa que m'aguanten. Soc molt observadora. M'ho han dit molt, això de... M'estàs analitzando, no? Bueno, és una de les típiques frases que ens diuen molt al psicòleg, no? M'estàs analitzant. I és com, no, jo per analitzar-te cobro, saps? Em dedico a ajudar a dones lesbianes i bisexuals de diferents maneres. Una d'elles és a través de la psicologia i per una altra part faig projectes socials, com ajudar a col·laborar amb una revista o muntar una exposició. Hem fet moltes coses. Llavors, bueno, no sé què faig tot el que pugui més. I sobretot sense perdre la perspectiva d'ajudar a dones lesbianes i bisexuals que a vegades falten recursos i falten coses fetes pensades per elles. El lema d'aquesta setmana és invisibles amb una interrogació. Ja no més invisibles. Jo no sóc invisible, vosaltres ho sou. Plantegeu-vos-ho. Gràcies. Primer vaig entrar una mica per el meu propi procés intern, no? De descobrir qui era i de descobrir què es podia fer, no? Una part qui era jo i per una altra part si això era així, què jo podia fer perquè les coses milloressin, perquè hi hagués més visibilitat lèsbica, perquè els temes es parlessin clarament, amb total naturalitat. Va haver molt feeling amb tota la gent de la coordinadora i al final la noia que estava abans que jo havia de marxar i m'ho van oferir a mi i jo encantada perquè era com la manera de poder realitzar tot això que jo volia fer. Soy muy pequeñita y en el mundo real soy bastante torpe. Y cuando me pongo en el escenario pues me vuelvo un animal así raro, un felino así grande. Es un mix de gente que he encontrado, que no teníamos mucho que ver. Incluso en el escenario somos una combinación que la gente dice, bueno, ¿esto qué es? ¿Tú qué vas a hacer? ¿Tú eres moderno? ¿Tú eres una cosa rara? Pues somos bastardos. Somos de Barcelona y bastardos. Era coger una adolescencia ahí muy difícil o unos años ahí de juventud muy difíciles y hacer algo con todo eso, ¿no? El nombre del grupo viene porque La Quiero Viva te puedes imaginar varias cosas. Se me ocurrió soñando, además me levanté por la mañana y digo, ya tengo el nombre. Y pensé un poco en mí, en mi hermano y en mi familia. Tenemos todos un carácter excesivo, tendemos al exceso y entonces pensé, bueno, es un buen nombre como una especie de conjuro ahí para mí misma y para los de mi familia, para mi padre, en plan, bueno, vamos a intentar seguir vivos y rendir un poco. Cabezón de perro hablante de la ciudad, acecha la sombra, tu rastro encontrará. Cabezón de perro es un diablo, es un chacal, tiene un hombre cruel como hojas de peinar. Calla, se pone calla y no llores más, si no comes, si no duermes, cabezón de perro.
Hay nuevas canciones y se nota mucho, ¿no? La progresión de Bum Bum Bunny o La Chica Rockabilly, son canciones más de ¡pum! Energía así adolescente. Y las de ahora son más reflexivas, en plan que estamos todos en un momento un poco al borde del abismo, pero aquí seguimos, ¿no? Me considero una persona exigente en aquello que se me da bien. Y en lo que no se me da bien, pues soy un poquito más indulgente. Al principio cuando empecé, que era muy joven, y crees que vas a comer, bueno, yo voy a llegar ahí y luego te das cuenta que no, que tienes que trabajar y que eres una persona exactamente igual que los demás. Es que mi afición principal, pues, es que escribir y dibujar es como, qué cansina esta persona. Pues me gusta mucho, es que no lo puedo decir, las cosas que me gustan no las puedo decir, creo. Sí, algún deporte, sí, lo quieres llamar deporte, se puede llamar deporte. Y mi proyecto personal ahora mismo es mantenerme la cabeza en su sitio. Es decir, intentar estudiar una carrera, empezar una cosa y acabarla. Y mientras tanto intentar compatibilizar el niño que tengo ahí, que es un niño histérico y nervioso, con la mujer, ¿no? Intentar hacer compatible. Ese es mi proyecto ahora, básico. Soc psicòloga i treballo amb toxicòmens durant el dia i el temps que tinc lliure el dedico a la música principalment. Des de petita jo recordo viure la música d'una forma molt intensa i mira que a casa meva no hi havia referents perquè a casa meva hi havia 4 discos i escoltàvem els mateixos 4 discos sempre. El meu pare i la meva mare eren amants de la música, o sigui, no tenia... Però sempre de petita recordo moure'm molt per buscar coses de música, no? Llavors jo crec que, no sé, és una cosa que sempre he tingut allà, no? I de petita ja pues, sempre volia tocar la guitarra, el piano, no sé què, mai acabava de tocar res bé, però tocava tot una mica. I know I've been lost. I just need to fight the night. I just fall sometimes. M'estan fotent totes les sales en l'aire, no tinc recursos per ningú lloc ni per tocar, ni per treure discos, ni per res, perquè estan putejant la cultura d'una manera impressionant. Jo crec que d'una forma molt perversa perquè la dreta a la cultura no li interessa. El seu nom és Stendhal Syndrome. Molt bé. Si tu penses com que nosaltres som els que hem de provocar un Stendhal Syndrome, no? Sí, però clar, aquesta no és la idea. No és la idea, no és la idea. O sigui, en realitat és un concepte, no? No és un concepte que nosaltres pretenguem provocar, no? És més que res una cosa que a nosaltres ens va semblar graciosa perquè ens agrada fer una música que arribi, no? I que a nivell emocional i sentimental sigui una cosa que sigui molt directa, no? I bueno, si provoquem algun Stendhal Syndrome por ahí. Teníem un local, ens coneixíem arrel d'això, una associació cultural, jo punxava i l'Alfred començava a fer música i allò parlant, doncs no sé què, m'agrada això, m'agrada allò, jo vull cantar. I ens vam quedar un dia, realment, no? Casa teva, així, pim-pam. Sí, va ser així. I vam començar així, una darrere l'altra, vam començar a fer cançons. Quan ja en teníem unes quantes, allò teníem els amics en plan fans que volien un disc i vam dir, doncs anem a tancar-ho aquí i anem a fer un disc. Cuando buscaba música electrónica, eso ya es como, bueno, esto olvídate totalmente. Si a ti te gusta el club, te gusta irte a ver una sesión de DJ buena, que te gusta la música electrónica, ¿sabes? Y no todo lo que ya está, pues es lo que te meten ahí comercial y lo que ves nada más que escuchas en la radio y que todo. A la que buscas algo de eso, olvídate, ni siendo hetero, o sea, que complicado. Pero claro, nosotros como bolleras es como, joder, ¿y dónde encontramos un tipo de ambiente así, no? Y bueno, pues lo hacemos, nos gusta pinchar, hemos nuestro pinito, vamos haciendo, pues vamos a crear ese ambiente que necesitamos, que no lo hay.
Las mujeres que somos Les Fatales, el colectivo de mujeres DJs y DJs, y que siempre apostamos porque hayan mujeres en la escena electrónica de Barcelona. Claro. Entonces, independientemente, intentamos buscar una calidad y una sala que sea, que tenga una calidad para poder dar a nuestro público, pero que sea mixto, pero eso sí, lo que siempre es y es imprescindible es que lo que haya detrás y lo que trabaje o lo que esté presente en la escena sean mujeres. Primero íbamos por la lucha de tener un espacio para las mujeres porque lo necesitábamos, porque era invadido por los hombres normalmente y es como una necesidad solamente para mujeres, única y exclusivamente. Hemos sido muy radicales al principio. Luego se ha abierto un poco más. No había sitios, luego ya llegó un momento en que no era necesario. Nosotras cuando empezamos era en el periodo del impasse ese, que era durito, o sea, tú te ponías a poner una sesión de música electrónica y te venían a pedir Mónica Naranjo, no sé qué. La suerte que tenemos es que llevamos ya un tiempo y la gente, nuestro público y los que nos conocen están ya aprendidísimas, todo, saben que no pueden venir a pedir una cosa así, es impensable. Y hoy por hoy muchísimo menos, ya estás en un club con una gente que sabe lo que quiere y que busca eso y sabe que no le vamos a defraudar. Para mí estar aquí en el Nitsa es que como es la culminación, porque aquí es donde empecé yo, o sea, en el Nitsa es donde empecé yo hace 15 años las primeras fiestas, ¿no? Y es como cerrar un ciclo también, ¿no? Claro que estamos contentas, es que joder, de ser las locas estas que hacen estas locas, ¿qué coño hacen? O sea, claro, y nos conocen en toda Europa además, es que... Perdón, pero la primera fiesta que hicimos, que fue en un local de la Valle Brón, que la gente en el metro se encontraba, que era obvio que iban a la misma fiesta y era como, ¿tú dónde vas? Yo a la fiesta, ¿qué tal? Pues vamos juntas. Y de repente una cola en la Valle Brón, que flipas, y aquí fueron casi 300 mujeres. De repente había una escena de tías bolleras modernas. Un, dos. Pino Puente, tijeretas, tetas, culo. Boca. L'humor és obert, t'obre la ment. Quan rius obres la boca, obres els ulls, i això no se'ns ha permès. Dona, jo crec que dona és una construcció social. I per mi dona no significa una cosa molt diferent del que significa home. No és que sigui ni millor ni pitjor, és diferent. Mires un partit de nois i és que no té res a veure amb el de noies. Perquè no saltes igual, no corres igual de ràpid. Les dones utilitzen com l'estratègia, molt més moviment de mans, habilitat. No tenim la força que tenen ells bruta i, per tant, recursos. És menys quadrada, és més rodona i com a cercles pots anar fent... té moltes més capes. Una postura femenina és aquesta. Això és una postura femenina, sempre ben tancada, cames creuades i així. Una postura masculina és oberta. Això és molt masculí. When I think of a woman, I think of motherhood, caring, nurturing, sensual and sexy. Sensual, sexual, de amazona, salvaje, caballo, mujer. Em ve sobretot la imatge de la dona que resisteix, la dona forta, que no vol ser esclavitzada per l'estètica o pel rol social que li toca. Si t'hagués de dir una concretament, triaria la Natalie Barney. Per mi, dona és el reflexe de sensibilitat, de dolçor. Lucha i igualtat. És la imatge de la dona forta, saps? Mai he tingut el concepte de la dona dèbil. Sempre el concepte és la dona capaç. La meva imatge de la dona és força.
La gran fuerza de la naturaleza. Fuerte y también dulce. La primera imagen que se me venga a la cabeza sea la de una señora mayor sentada en la puerta de su casa con su moño blanco y su vestido negro. Imagino una diosa que te cagas, así de esas gordas, así, Pachamama. La meva nòvia. La meva mare, la meva àvia, la meva germana. Me viene a la cabeza la imagen de mi madre. Pues muchas mujeres, o sea, mi madre. La meva mare i la meva germana, sens dubte. No ho sé, mira, m'emocionaré i tot, No ho sé, perquè penso que és una dona reservada, molt humil, però que sap estar, que treballa, que estima molt i que alhora és riallera, divertida, però passa desapercebuda, sap passar desapercebuda. Cabell, cavall, dona. Així. I veig serenor. What it's like to be a scumbag woman. What it's like to be a scumbag woman. What it's like to be a scumbag woman. What it's like to be a woman. Yo creo que no. El Miki no vol. ¿El Miki? ¿Falta algo para grabar? No.